estava entre medicina i enginyeria perquè m'agradava molt tot el que tenia que veure amb la salut, el cos humà i tot això, però també el treball en equip, tot el que és de càlcul, de raonar que té l'enginyeria. I al final vaig trobar aquesta carrera d'enginyeria biomèdica, que era una barreja entre els dos. Al principi sí que em vaig plantejar fer ciències perquè també tothom em deia que tenia més sortida, però després vaig pensar que en realitat si faig una carrera que realment m'agradi, sempre puc destacar més que si faig una de ciències que no és tant la meva vocació. La meva decisió de voler fer medicina ha sigut una mica vocacional i després els meus objectius un cop acabada la carrera és dedicar-me tant a l'assistència com a la recerca, intentant-ho compaginar. He triat la UB primerament perquè és una universitat amb molt prestigi, amb bon professorat, i perquè la facultat on vull cursar, jo ho cursaré, està al mig de Barcelona i és una bona localització. Vaig estar a tres universitats diferents durant les portes obertes i l'última que vaig anar és la UB, i quan vaig dir... Sabia que era amb el clínic, que es feien les pràctiques allà i que es podia treballar amb els millors metges. A més, els alumnes que ens van parlar de la carrera ens van dir que directament els treballs de fi de grau, per exemple, els metges de la UB te'ls proposaven. I em va semblar molt interessant. A la filosofia jo m'agradaria que em servís de base, de preàmbul, per dedicar-me a tot el món de la cultura, especialment, sobretot, al cinema. Tant a nivell d'estudi, de creació, d'escriure i de reflexionar-hi. No ho tinc encara molt clar, però m'he estat mirant les sortides que hi ha relacionades amb filologia i les que em criden més l'atenció són les que estan relacionades amb ensenyament, com docència de català a l'estranger, o també relacionades amb editorial o recerca. La millor forma és triar el que estudies, per tant, estudiar el que t'agrada. I si estudies el que t'agrada, doncs a les classes és molt més fàcil que estiguis atent i que captis tot el que els professors o les professores expliquen. I per tant, a l'hora de casa no has d'aprendre res de nou, sinó simplement has de repassar o recordar allò que el professor va explicar. Per estudiar jo crec que és important l'esforç, la constància, tenir un objectiu en ment, però sense obsessionar-se massa i ser capaç de desconnectar quan toca.